Bé, bona tarda a tothom. Gràcies, presidenta. Veig que el conseller encara no ha arribat. L'equip seu sí. Mireu, en el dia d'avui, que és aniversari d'infausta memòria on en un Parlament varen prevaldre la imposició i els trets, caldria celebrar en una seu parlamentària com aquesta el diàleg i la paraula. Per això vull començar agraint la bona disposició de negociació d'aquesta moció per part de les persones que han presentat esmenes i, a més, com que lo cortés no quita lo valiente, agrair també la flexibilitat del govern per trobar acords que permetessin avançar en el sentit de la moció, que no és un altre que el de millorar les condicions de treball des de la perspectiva de la salut. Nosaltres vam voler situar a la interpel·lació l'existència d'un fenomen que s'ha vingut a anomenar presentisme, que és estar present al centre de treball sense tenir garantides unes condicions òptimes per treballar. Les causes d'aquest fenomen són diverses, però hi ha una evidència, que és el seu agreujament en temps de crisi. I hi ha una altra evidència, que és la incidència que hi han tingut les diferents reformes i regulacions que han acabat generant desprotecció laboral i por a perdre la feina i que han fomentat comportaments tant dels treballadors com de les mateixes empreses, com fins i tot dels organismes de control, que no sempre s'ajusten al criteri de treballar amb la màxima seguretat i salut i amb la prevenció adequada. Per tant, la primera cosa que demanem en aquesta moció és que fem un estudi de la incidència d'aquest presentisme, que n'analitzem les causes i que proposem un programa de prevenció perquè, evidentment, no és saludable anar a treballar malalt, però tampoc és eficient ni tan sols pel propi lloc de treball ni per l'empresa que l'ofereix. Cert que, malgrat les causes diverses que hi puguin haver en aquest fenomen del presentisme, nosaltres centràvem els objectius de millora en dos elements sobre els que podem tenir incidència perquè són susceptibles de poder millorar i perquè amb alguns canvis es pot incrementar el que en diríem la percepció de qualitat del servei des de la perspectiva de l'usuari, que és un pacient. Un és el paper de les mútues en la capacitat de decisió sobre les contingències per malaltia i l'altre és l'ICAM en el seu paper avaluador de la idoneïtat per retornar al treball després d'una malaltia. I això vol dir que qüestionem aquests dos organismes? En absolut. Vol dir que constatem unes realitats observades pels usuaris que, si som capaços d'internalitzar-les, poden fer millor la prestació del servei. És a dir, ni creiem ni diem que ningú faci la feina malament, però estem segurs que si fem propostes en positiu podem situar elements que ens permetran fer-la millor. Així doncs, per un costat, demanem un mecanisme públic de control de garanties de les propostes d'alta que fan les mútues, aportant fonamentació, argumentació, i per l'altre reclamem eliminar en el conveni entre la Seguretat Social i el Departament de Salut els criteris economicistes a l'hora d'avaluar les incapacitats laborals. Són dos obstacles que, si es superen, facilitarien enormement el camí a qui valora i a qui és valorat. Després presentem alguns punts que tenen a veure més amb la tipologia de l'avaluació, considerant-la no només com un acte mèdic, sinó com un procés de recuperació que té relació directa amb un determinat lloc de treball i que, per tant, té relació amb les condicions amb les que es retorna a la feina, amb el coneixement de les característiques d'aquest lloc i, per tant, amb la coordinació necessària amb els altres organismes que tenen relació amb la salut laboral. I també l'important paper avaluador que es pot fer en relació a les causes, laborals o no laborals, de la contingència. Proposem, per tant, canviar la direcció del focus. Enfoquem més l'avaluació mèdica no tant com un acte estricte de salut, sinó com un procés de salut laboral. I, finalment, hi ha un grup d'esmenes que se centren en l'usuari, que és una persona malalta, que vol deixar d'estar malalta i que vol tornar a treballar. I aquí ens centrem molt en els drets d'aquesta persona, en el seu acompanyament en aquest procés de retornar a la feina. Elements tan simples com no haver de fer una reavaluació de la possible baixa mèdica dins dels 180 dies posteriors a l'alta donada per la inspecció o tant de sentit comú com poder anar acompanyat a la consulta, facilitar el lliurament de l'informe mèdic, establir un sistema de mediació extrajudicial quan no hi ha acord, millorar l'atenció a l'usuari o facilitar el cobrament dels desplaçaments, que són qüestions que impliquen una revisió necessària de la Carta de Drets i Deures i que faran, de ben segur, si les aprovem i les posem en marxa, un sistema d'avaluació més útil, més social i més transparent
que és l'objectiu final d'aquesta moció. Moltes gràcies.